Hola, com estàs? El meu nom és Vilma Montoliu i estàs a punt de fer una de les meditacions que inclou el meu primer llibre, Meditar dona vida, un llibre on aprenem a fer de la meditació un hàbit per omplir els nostres dies d'energia positiva. Està ple de codis QR que et portaran cap a meditacions com aquesta que estàs a punt de fer i ple d'exercicis molt senzills perquè puguis incorporar aquest hàbit en el teu dia a dia. Et deixo amb el vídeo. Moltes gràcies. Aquesta meditació és la meditació dedicada a l'autoestima, una meditació de cloenda en l'apartat del meu llibre Meditar dona vida, on hem après com la meditació ens pot ajudar a treballar la nostra autoestima. Espero que puguis gaudir molt d'aquesta meditació. Moltes gràcies. Posa't en una postura còmoda i procura aclucar els ulls. Anem a fer una meditació per l'autoestima, per treballar-la i enfortir-la. Observa com tens ara mateix el cos, si la respiració està agitada o tranquil·la, si tens algun dolor. Acomoda't posant l'atenció en el moment present, a poc i amb bona lletra. Ara que estàs en una postura còmoda, m'agradaria que acluquessis els ulls, posant l'atenció en la foscor que es dibuixa davant teu. Permeta't anar connectant amb la respiració. Exhala tots els pensaments negatius. M'agradaria que et visualitzessis dins d'una banyera. És una banyera d'or i estàs prenent un bany calent molt reconfortant. Pots veure la bellesa del teu cos nu. Et permets gaudir d'un moment de descans reparador. Sents com l'escalfor de l'aigua t'obre els poros de la pell i entren dintre teu pensaments d'amor i d'abundància. De mica en mica, l'aigua de la banyera et convida a relaxar-te. Pots sentir una forta alliberació en les 4 extremitats. Braços i cames s'enfonsen a l'interior de la banyera amb suavitat. Pots sentir com l'aigua t'ajuda a relaxar i alentir els pensaments. Els glutis i la zona genital es relaxen. La panxa es relaxa. Les espatlles es relaxen i causen una profunda relaxació gaudint d'aquest bany calent i reparador. Et permets sentir exuberància i luxe. Pots sentir abundància i un fort pensament de merèixer aquests instants reparadors i plens d'amor cap a tu mateix o mateixa. Quan sents que és el moment de sortir de la banyera, una càlida tovallola t'espera. T'embolcalles en l'interior flonjo i suau de la tovallola. Et vas assecant tot el cos
impregnant-lo de compassió. Ves sentint el suau contacte del cotó de la tovallola a la pell. Sense pressa, regala't un moment per observar-te i apreciar-te. Camina suaument cap a un mirall, lleugerament entelat per la calor de l'aigua de la banyera. M'agradaria que amb el dit hi escrivissis la paraula amor. Quan acabes d'escriure la paraula, el mirall et torna el teu reflex. Et pots veure el rostre brillant, et pots veure els cabells brillants i et pots veure el cos relaxat i reparat. Mai t'havies vist amb aquests ulls, com si fossis l'amor i la paciència, com si fossis la compassió. Et mires com et mira la persona que més t'admira i t'estima del món. Et pots veure diferent, millor, genuí, bo, divertit. No pots evitar no somriure al teu reflex. Somrius també ara mateix, fes-ho. Et regales aquest instant de llum i de dedicació a tu mateix, sense reserves, sense peros, sense presses. T'ho dones tot, sense deixar-te res per després. Comença dolçament a moure els peus i les mans. M'agradaria que fessis una inhalació i exhalis. Comencis a despertar el teu coll, movent suaument el cap, fent cercles amb les espatlles. I quan vulguis, sense pressa, podràs obrir els ulls. Moltes gràcies per meditar amb mi. Sempre és un honor que escollis la meva veu.